Benvingudes i benvinguts en aquest podcast del Servei Espai Joves. Seguim aquesta setmana donant a conèixer projectes artístics liderats per dones. I avui tenim aquí Anna Clàudia i Anna Ari, hola, que juntament amb en Toni formen part del grup Dodofà. Crec que el més adequat seria que se presentessin elles mateixes, si cas ara vos aniré passant el micro i me deis el vostre nom, quina és un poc la vostra trajectòria musical, ja que hi som, i també podríem parlar un poquet de la vostra formació, si vos pareix. Hola, bona tarda, el meu nom és Ariadna, tinc 21 anys i estic cursant tercer d'ensenyances superiors al Conservatori Superior de Música de les Illes Balears i, duré fàcilment més de 10 anys, més o menys. I actualment en el grup Dodofà interpreto el paper d'oboè primer, junt amb els meus companys que són Toni amb l'alt oboè i Clàudia que toca el corn anglès. I ara vos passa a Clàudia perquè es presenta. Bona vesprada, jo sóc Clàudia, vinc d'un poble que es diu Banyeres de Mariola, a la província d'Alacant, i igual que Ari porta també ja uns 9 o 10 anys tocant l'oboè, però dins del grup Dodofà toca el corn anglès, que és com si diguéssim un instrument de la família de l'oboè, però que està en altra tonalitat, en fa major, d'ahir el nom Dodofà. Estic en segon d'ensenyances superiors i vaig vindre al Conservatori de Palma per l'atractiu de les ensenyances que ofereix el Conservatori i estic molt contenta d'estar en aquesta illa. Molt bé, idò, benvingudes una altra vegada i moltes gràcies per vostre temps i per estar aquí. La següent pregunta té a veure amb el projecte aquest que estàvem parlant, el projecte de Dodofà. Seria molt interessant si mos poguéssiu explicar quina és la vostra història, què feis a nivell musical i tot allò que considereu. Vale. Vàrem sorgir com a proposta de grup de música de cambra, que és una assignatura que fem al Conservatori. La idea va sorgir al juny de l'any passat, perquè havíem de fer com una proposta per obtenir el grup de música de cambra i ens van acceptar la nostra proposta de fer trio d'oboès i així és com vàrem començar. En setembre vàrem fer el primer apropament realment com a grup i ens van concedir una masterclass en Cibran Sierra, que és el violinista del quartet Quiroga, un quartet de música de cambra clàssic reconegut a nivell nacional i internacional, i aquests van ser com els nostres primers passos dins d'aquesta formació. Bueno, hem de dir que ja havíem tingut altres com apropaments a fer música de cambra en oboès, perquè per exemple Toni i jo l'any passat formàvem part d'un quartet d'oboès anomenat el Quartet Coupage, que ja havíem treballat amb els espais joves, ens havíem posat en contacte amb ells per a aconseguir un buc d'assaig, van resultar una eina molt profitosa per a assabentar-nos de quines activitats culturals se feien a la ciutat de Palma i posar-nos en contacte també amb un poc el món de la música fora del Conservatori. Com va ser una experiència molt positiva, aquest any que hem tornat a formar agrupació, en la qual estem molt contents els tres perquè tenim molt bona amistat i també ens agrada fer música junts, ens vam tornar a posar en contacte en els espais joves per a ara de veritat, ja que les nostres companyes de l'any passat estan fora, poder treure una miqueta més de suc i fer bona feina junt amb els espais. Aquesta música que està sonant de fons és vostra, no és vera? Sí. Si voleu, mos podeu explicar què és això que està sonant i ja que hi som, doncs per ampliar la pregunta, mos podíeu parlar també una mica del vostre repertori. Nosaltres en música clàssica no som cap experts ni cap expertes, per tant seria interessant que mos explicéssiu un poquet com va, vale? Molt bé, el que acabeu d'escoltar ara era el primer moviment del trio en do major d'Anton Granitsky, un compositor de finals del classicisme, principis del romanticisme, i aquesta és una de les obres que estem muntant aquest curs.
La primera va ser del famós compositor Beethoven, també un trio en do major. Dir que totes dues obres són originals per a la formació de dos oboes i corn anglès. A més, ara hem començat una nova obra, un tema amb variacions sobre temes de Haydn que estem acabant de muntar, i el compositor es diu Zen, que és ja una mica més tirant cap al postromanticisme, segle XX, i aquestes estan sent els nostres primers passos en el repertori clàssic. Bueno, jo afegir a la meva companya que de moment ens hem centrat en el repertori més purament original i clàssic per a la nostra formació, però que també estem oberts a provar coses noves, pot ser més en van del segle XX i XXI, algunes versions d'obres que ens agraden o de repertori que, si ens van sorgint concerts per a diversos públics, doncs també pensar en ampliar una mica els estils per a que pugui ser més obert a tothom que ens escolta. Ja vos coneixem el grup, i ara mos falta que mos expliqueu quins són els vostres projectes de futur. A llarg plaç ens agradaria fer una gira per el nostre territori, ja que tots tres pertanyem a la Comunitat Valenciana. Toni és d'un poble de la província d'Alacant, que es diu Albaida, Ari és de La Canyà, província d'Alacant, i jo, com ja he dit abans, soc de Banyes de Mariola. Tots tres municipis tenen una gran atractiva experiència cultural, i ens agradaria formar part de la seva trajectòria també. I ja està, vos passen ara, i que vos farà una actualització. Bueno, i més a curt plaç, tenim previst la setmana del 13 al 18 de març. Es celebra a Palma, al Conservatori Superior de Música, l'Oboe Festival, en el qual participarem tots tres, i està previst que fem un concert a l'auditori, o almenys una petita presentació de les nostres obres, així que esteu tots convidats a venir a veure'ns. Farem petita promoció a unes xarxes dels espais joves, així si algú li fa ganes venir, esteu tots convidats. I res més, que esperem que vos hagi agradat. Moltes gràcies, Clàudia i Ari, per el vostre temps, com hem dit en el principi, i per voler compartir els vostres projectes amb espais joves i amb la gent que mos escolti. Ens despedim, però abans m'agradaria demanar-vos si voleu afegir alguna cosa a tot això que hem estat parlant avui. Primerament, donar les gràcies a Espais Joves per l'oportunitat d'haver fet aquesta entrevista i haver exposat els nostres projectes. I darrerament voldríem fer dues reflexions. La primera és que, tot i que molta gent de la que ens escolte avui no tinga estudis a nivell de música clàssica, que els voldríem dir que no tinguin cap barrera en escoltar-la, perquè segur que aprenen d'ella i poden emportar-se un gran aprenentatge. I això, que en els temps que corren no s'escolta molta música clàssica, però segueix havent gent jove que l'estima i estudia per portar-la arreu del món, així que us animem a tots a escoltar-la. Bueno, i nosaltres també agrair a Espais Joves que ens hagi permès com aportar el nostre petit gra d'arena a fer visibilitat de les dones, que encara que sembli que a priori no hi ha molta divisió de gènere en el món de la música, és cert que moltes de les grans orquestres d'avui en dia, la major part dels seus instrumentistes són homes, o per exemple en el cas de directors i directores d'orquestra, també la major part que observem són homes, i així també fem un poc de visibilitat a que hi ha moltes dones valentes que els agrada fer música i que són igual de capaces que qualsevol altra persona de fer-ho. I moltes gràcies per escoltar-nos.